Quan va néixer un dimoni li feu el míser present de tenir la cara lleixa i de tenir el cos lleig. La guaitaven les amigues amb la cua de l'ullet, els amics no la cercaven ni poc ni massa ni gens, i sa mare desitjava que fes entrada a un convent. Però la xica trobava que el món era massa vell per a deixar-ses delícies pels misteris de la fe. Gumersinda és una boja, la boja dels pensaments, dels geranis, de les dàlies, dels girassols, dels clavells. Quan fon fadrina una bruixa li va lliurar el secret perquè els homes la miraren per places i carrers. Porta damunt de la cina i amb les mans sempre un pomell, ben gran, ben heterogeni, ben perfumat i ben fresc. Es giraran per guardar-lo vidus, casats i doncells, i dins de la llur mirada seràs com una flor més. Moltes gràcies, bona dona, pel consell que m'ofreneu. Gumersinda és una boja, la boja dels gesmilers, de les roses, de les malves, de les bales de gesser. Un dia sorti de casa portant un magne ramell, quin contrast feien els pètals finíssims i tralucents amb els grans i les arrugues que amenitzaven sa pell. Alguns mascles la llucaven, ningú però deia res, car la llàstima posava davant la sàtira un fre, i ella encara té esperança d'atraure's un jovencell. Per això surt tots els dies, faça sol o faça fred. Gumersinda és una boja, la boja dels crisantems, dels lliris, de les magnòlies, de la flor del taronger.